vaig llegir Foix molt, sense entendre res, perquè no tenia un sentit de l'idioma ni cap paraula, i clar, vaig aprendre que és gràcies a la dificultat, no?, que tu aprens el llenguatge, contràriament al que es diu en el camp de la comunicació vehicular, no? De Foix vaig aprendre coses extraordinàries. Segurament la més potent era aquella: nosaltres érem joves revoltats amb el cabell llarg, no? I repetidament em donava el mateix consell: el talló, no us penseu pas que perquè porteu el cabell llarg i greixós i les ungles brutes sereu més artista que els demés. La primera vegada que vaig visitar J.B. Foix, li vaig demanar excuses en entrar, i ell, perquè ell era una persona gran i el vaig anar a visitar a les 4 de la tarda. I ell em va dir: passeu, que dels meus ja no en queda cap, ara us toca a vos. En canvi, Palau Fabra era un home obscur. Palau Fabra, la primera, i que va ser molt proper en aquells anys, la seva obra és el conflicte de l'adolescent, que era el que érem, diguem-ne, nosaltres, no?, amb la qual cosa era el poeta més proper. Era un home que estava amb una bombeta baixa, que vivia a la casa, ja havia tornat de Llançà i del seu exili voluntari de París, i vivia a les fosques. No tenia gens de llum. I quan tu li demanaves, per exemple, de la relació d'Antonin Artaud, obria els ulls com un foll, no? Mirava al costat, aviam qui hi havia i qui l'escoltava. Llavors, clar, era curiós perquè quan ell sortia, en canvi, portava unes camises florides, que a la millor he adaptat d'ell, en el sentit de la llum, però a la vegada tenia un món interior molt tancat, no? Miró no parlava. Miró admirava, tenia uns ulls lluminosos, infantils, somreia, és a dir, les vegades que el vaig veure sempre va ser així, no hi havia converses. A veure, tampoc amb el Brossa, jo crec que érem molt amics, però amb el Brossa tampoc xerràvem, perquè ell, quan sortíem després d'una inauguració, ja procurava que s'acabessin les converses i ell començava el teatre de la vida, no? Llavors allà ell feia poemes-secció, que després els hem vist convertit en objectes a dintre del circuit artístic, i agafava doncs un tap i una espina de peix. Oda a Joan Miró, de Joan Brossa. Aquí tenim un dia que vaig veure el Brossa, tot el terra, ja ho veieu, ple de papers. És un fet real, és entre la realitat, la construcció i l'escenografia, perquè un dia vaig tornar i tot aquest terra s'havia mullat i estava ple de papers doblegats tirats una altra vegada per terra. I hi ha gent, no?, com Brossa, que transformen la vida en una obra d'art, però que no tenen una relació intel·lectual. Però ell, que havia estat prop dels artistes, els hi donava canxa, igual que jo vaig aprendre a donar molta canxa a molta gent i elaborar projectes quan m'ho demanen, si no em quedo a casa a escriure. Tàpies era un gran lector, febrós com jo mateix, malaltís. Passava hores i hores a la nit llegint i tenia una gran curiositat per la ciència, per les religions, pel món de l'art. Un dia estàvem parlant i li comentava amb ell i la Teresa: Tàpies no és fins al dia que no comença a escriure al revés, per amagar la comprensió de l'escriptura. I el Tàpies Mofeta diu: no, és que jo sé escriure i escric al revés. I aquest és una dedicatòria, que és una demostració que ell escriu al revés. Jo estic sempre atent a lo que va passant entre els que han vingut a darrere. I de la mateixa manera, diguem-ne que tinc germans, no? Pere Jaume és un germà, el Barceló és un germà, però és que en tinc molts de germans, centenars,
és una cosa promíscua. I entre aquests sempre es va movent el temps i estic amatent a la novetat, perquè estem atents i el Brossa també estava atent, no s'acabava amb ell. Aquí es distingeix clarament els escriptors i artistes que comencen i acaben amb ell, que són la majoria, són la majoria. Amb el Serra existeix una autèntica passió intel·lectual. I també, i en el moment que hem posat la radicalitat de vida cultural en funcionament cinematogràfic, doncs, evidentment, molta gent a la millor no pot entendre la seva manera de fer o la sofreix, i jo, en canvi, com que ja he viscut aquestes radicalitats amb Pasolini, amb Palau Fabra, etc., estic preparat a deixar fer i saber-nos trobar en llocs que són totalment impropis amb la manera de fer. Jo crec que té un punt d'originalitat, la seva manera de fer.